El tenim a punt, Ha tornat, Ha tornat en forma, Ha tornat i no li han trencat la cara. Clar, que és el més sorprenent, que ningú li ha trencat la cara en tot un any. Què ha passat? Ell ve a rajar, ve a rajar de coses que ha vist al torneig avui. I llavors... No, o rajar els meus companys, també. Jo això ho entendria, la veritat. Però en general, però va rajar de l'Aggi l'any passat. L'Aggi del Martinenc. Sí. Podríem recuperar. Va xutar un penal, bueno, que no gaire ben xutat, i va estar tot el torneig com en potència d'allò. I l'Aggi li va acabar enviant un vídeo dient, a veure, Listillo, si tan listillo ets, vine a fer un xut de penals. No sabia que eres l'entrenador de Messi de xutar penals, et deia... Sí. Pots dir segona ref, primera ref. Primera ref, vale, tu em dones permís, vale. Mira, perdona, deixa'm corregir perquè és que, segons la Wikipedia, Terrassa té més habitants que Badalona. Empatats. Per tant... Bueno, empatats, concretament 5 habitants més. Terrassa, 223.011, Badalona, 223.006. I després, efectivament, tenies tu raó, ve Sabadell, després Lleida i després Tarragona. Per tant, per tal que demà fos duel entre... A la semifinal fos duel entre... Haurien de néixer 6 persones de cop. No volem matar ningú. Haurien de néixer 6 persones de cop. Sí. Això és de 2021, no sé si ha canviat, però bueno. Fins aquí l'aportació demogràfica. Però es podria reeditar un dels play-offs de la temporada passada per pujar de tercera a segona federació. Va donar els pies de primera ronda, oi? Sí. Això sí. Doncs a la Cleca, a vegades no sabem de què va. Llavors, que avançar coses a vegades és com perillós perquè potser és el que ell anirà a dir. Però m'ha fet molta gràcia un moment d'avui de dir que pel pinga intern hi ha hagut un seguit d'errades de l'speaker molt breus, i pel pinga intern s'ha dit que això no ho diràs a la Cleca, i s'ha sentit un de l'equip de premsa dedicat al voluntari que ja estava ja picant a Jordi Cervantes dient-li tu et pots molar amb els altres però no m'ho diuen a la cara. Bueno, perquè tu imposes. Sergi, demà vens i li dius a la cara. No, però sí que és veritat que després ens hem vist i li he dit la meva única por avui era no cagar-la posant una música al mig d'un partit. I ha passat 2 vegades. Sí. Bueno, no una, no, 2. Però poca estona. No has deixat tota la cançó. Bueno, que han dit i tota la taula ha fet uola. Si et serveix de consol, jo una vegada vaig donar pas a l'himne nacional de Corea del Sud i vaig posar BTS. Ostres. Bueno, aviam, hagués estat pitjor si Corea del Nord, correcte. Llavors hauria estat increïble. Un subidon. A Cao de Venós li hagués agradat. Però només una pregunta. Quanta penya pot estar treballant per treure el torneig dels històrics? 50 persones més? 70 persones. És que clar, 70 persones... I a mi el de producció em porta una aigua. Ah, sí? Ojo, Mira. Pam! Increïble. Això és espectacular. A més, cau per wifi, Sí. Una mica, sí. No, tremendo. A veure, què ens vens avui a la Cleca, va? Primer de tot, recordo que vam presentar l'himne de l'Històrics. Ara poses cara de no sé per on anem. L'himne del Martinenc. L'himne del Martinenc, perdona. L'Històrics no té himne encara, si et vols animar... I jo vaig dir a la presentació, hòstia, heu esperat 125 anys per tenir un himne. Ja veus. Aquest cop han esperat 7 anys només per tenir un nom pel programa. Sí, correcte. Que fins ara era programa postjornada. Però es deia TV Històrics i ja està, feia molt 2000 Històrics TV, no? Però Històrics TV, qui mira TV? Qui mira la tele avui dia, no? Vull dir, però per això que era com molt dels 2000, eren granulats. Sí, potser sí. Bé, per començar, també l'Històrics d'aquest any tenia una cosa molt interessant que és la pilota. La pilota és nova, la pilota també la vam presentar el dia de la presentació el 8 d'agost. Juliol. El 8 de juliol, perdó. Customitzada pel torneig? No, és la nova pilota... És un model Nike. Estic flipant. I és per l'històric, sí. Vale. I vam estar explicant la tecnologia que té unes petites ranures. Si no cal que segueixis, ho tenim. Ho tenim, vale. Amb la innovadora tecnologia OmniSculpt. Ho hem hagut de buscar, però les ranures que té gravades la pilota fan que l'aire passi i li donen un vol més precís. En terminologia tècnica, tremendos golacos, que veurem amb aquesta pilota al torneig. Tremendos golacos. Això no m'ho esperava. Vaig explicar que la pilota... s'ha sentit, la gent a casa ho ha sentit. Sí. Aquí podem veure que també. Té unes ranures la pilota i jo vaig dir que en termes tècnics podríem dir que tremendos golacos veurem amb aquesta pilota. Sí, ho acabem de veure. Ho hem vist 5 vegades seguides. Però aquí no ho hem sentit. Però quan la vegis, l'última és a càmera lenta. Tremendos golacos. Vale, ok. I amb això hem anat. Els 2 primers gols de l'Hospi. El primer no ha anat directament perquè el porter ha fet una molt bona aturada i després l'ha rematada amb el cap al jugador de l'Hospi.
però ja era un bon xut, i el segon gol de l'Hospitalet és un El de Jamal golaç. és un golaç. ja el tornem a veure. El que li ha agradat a l'Aitor quan l'ha dit Des del vèrtex sí. de l'àrea, o una mica més endintre, doncs l'ha col·locada bé. També hem tingut més dianes, en aquest cas que no podem veure, però... Ara, Jordi, entenc que, clar... Sí, Mira. Sí, no. Que anava a dir que... Tremendos golacos i tremendos fallos, també. Però que el segon gol de l'Hospi clar, té menys mèrit. Per aquesta aplicació gràcies a la tecnologia aquesta, clar. Pues, Són les estries, no és el dispar. Les ranures. és més fàcil. Tot s'ha de dir que els jugadors han tocat bé la pilota aquest any. No. Veurem avui, perdoneu, que sou molt puristes amb això. Aquest dimarts. Perdoneu. Per mi avui encara és dilluns perquè no he anat a dormir. No sé si és una cosa que la gent comparteix o no. És algo més filosòfic, això, no? Però... Fins que no me'n vaig a dormir no canvio Jo he de fet un dia. cop de cap aquí mentre esperava. Per tant, és dimarts per tu. Ara que t'has posat així tan filosòfic, em pregunto què pensaria Josep Pilates. Perquè clar, és que la gent això ho sap perquè ja ho heu explicat cada any. No, però en antena ho hem A explicat. l'antena ho vam arribar a explicar. Teníem un company, el Víctor Mur, el tenim encara com a amic nostre però no està a l'equip, que en aquesta sala és una sala de gimnàs, però li diem plató, perquè som així. Podem fer una marranada d'ensenyar-ho? Home, o serà... i No, home, s'hauria amb de- aquesta crec que no, s'hauria crec que de- hauria de ser amb l'altra. En una paret, Però, ara tindrem el plano, hi ha una frase... Aquí. El Pilates no només és un exercici moviment físic, és una teràpia pel cos i la ment. Exacte, i per reforçar la tesi... El moviment és vida. El moviment és vida, La tesi del moviment és vida, al costat tenim una escala per pujar i baixar, per honrar la memòria d'en Josep Pilates, que sincerament jo personalment desconeixia la seva existència. O sigui, Aquesta frase és de Josep Pilates. Sí, Que a increïble. Víctor Mur li feia molta gràcia descobrir que era una persona com No, però he buscat a la Wikipedia, efectivament és un paio que... D'on és Sant Josep? Perquè... Pues va néixer, és una molt bona pregunta, va néixer al regne de Prússia, Ostres! però era de família grega, vale? I va estar presoner a la Primera Guerra Mundial i allà va començar a ensenyar exercicis als seus... a fer històries, Increïble. I d'allà li van dir, oye, tío, esto, móntate un business que aquí la gente... Es va I sí, matar i... Aquesta és la història del Pilates. Amics i amigues de... Tu saps que la mort del Pilates la sap el de producció, no? La mort. Sí. La va fer mentre feia uns exercicis dels seus. I fins aquí, no, Josep? Fins aquí. Fins aquí en Josep. Pues sí, aquesta és la història. Jo he flipat, Jo de debò que no sabia que... Arribaràs a casa i com ha anat el programa de la Pues història? mira, he pres que... Exacte. ¿Tú sabes esto del Pilates? Pues Josep Pilates, sí senyor. I alguna cosa més de la cleca? Sí, Sí, alguna... prepara't. Diria que ara tenim vídeo d'influencers. Influencers, a veure. I és que des de fa un parell d'anys, diria, Roger, Sí. molt fidedigne el programa d'avui, em diries, crec, Sí. i no sé què. Portem 2 anys, diria, també amb influencers. I què fan? Doncs mirar el mòbil, evidentment. No estan pel partit, sinó estan mirant el mòbil, evidentment. Hi ha un moment que jo no sé si això és l'històrics o el Tinder, Sí. No és per aquesta imatge en concret, no? Però... No, en general. Bueno, però aquí ja comença, no? Pot ser o no? Tremendo Sí, golaco sí. està dient ara, eh? Tremendo golaco, Tremendo golaco, sí. Bueno, això... Tot això estan darrere les porteries, en els gols, i aquí veiem a 3, però hi havia com 6 o 7, i a cada jugada acabada baixaven el cap directament Per mirar al com havia mòbil. quedat el plano, exacte, clar. Això ja... Que ja ens agrada que hi siguin, també. Sí, home, per això estan, evidentment. Vull dir, per això hem vingut, vull dir que volem que hi siguin i són nous llenguatges, nous, que no són tan nous, però que per nosaltres són nous a vegades i que també doncs, de com explicar el torneig. Ara, com que sé quin vídeo va, el tirem ja? Tal qual. Sí, perquè no... Ah, mira, la Cèlia. Parlant d'influencers. Aquí la veiem, La nostra influencer. la nostra influencer de quilòmetre zero. L'any passat la vas tirar amb una música com melancòlica, que estava Però avui, sola. clar, aquí la veiem en aquesta imatge, La podem Sí? tornar a posar, sisplau, Oriol? la podem tornar a posar. Segons abans, hi havia un tio mort al terra, lesionat del Reus, i ella impassible, no, o sigui, no ha fet ni, ei, com, tot bé? No, mirant al mòbil allà, el tio cridant. El tio està morint, però jo no tinc cobertura, tio. I just abans de la pausa És que ja d'hidratació posa la ha mote. passat, just abans de la pausa d'hidratació ha passat el mateix. I ha seguit igual. Impassible. Compromès amb la seva feina, coi. Professional. Tremenda professional. Exacte. Ja sortirà qui s'encarregui a treure'l del camp. A recollir el cadàver, no? Llavors, si ara hem tingut a la Cèlia, anem amb el porter del Reus, Dani Parra. que a casa escoltaran que està dient tacos, però a mi m'ha tret la llagrimeta perquè parlava en català. Buah, això sí que és un I ha parlat amb el no? seu lateral esquerre en català, però treu-la cap allà, no vinguis cap a mi.
Jo això m'he quedat. I Renoi, ha dit no pot també. ser, Sí. perquè molt pocs equips de Catalunya parlen en català. El futbol de català es parla molt, bueno, es parla molt castellà. Hi ha diverses iniciatives de... El Júpiter, jo crec que és un dels equips que... de treballar una mica això, de normalitzar també el nostre idioma doncs, Pues en el món del és futbol. una cosa bastant difícil d'explicar, d'entendre, però sí, efectivament el futbol des de fa molt de temps o tradicionalment sempre s'ha considerat un espai en castellà i no sé exactament per què, perquè molts dels jugadors són catalanoparlants. Sí. El mític sin falta, no? Sense falta. Sí. Salimos. Sí, sortim. correcte. I per acabar tenim la típica quan et fotien molt fort, que et xutaven, et posaves d'esquena, sonava, I infermeria i aquí del veiem col·le. el vídeo, i si podem escoltar-lo. En la rep encara millor. Patapam. Això és un xepo, no? Una xapada. Tècnicament Sí. és un xepo. Com seria en En català? castellà també, Roger. Hauríem de buscar l'optimot. Xepada. Una gepada, sí, Això seria en portuguès, no? Potser una xipada. sí. Al meu col·le va... Una xepadinha, no? Això seria en brasiler, eh? Bueno, i jo crec que seria una beguda. Em poses una Una xepadinha. xepadinha. Ara, quan sortim d'allò de- Beguda de Tarragona, et diria, eh? Posa'm una xapadinha. No sé fer accents de puestos, però posa'm una xapadinha Més aviat de Menorca, també, podria ser. Anem Bueno, a no sé, xapadinha. aquí ens estem Al meu col·le anant. a vegades juguem a xepos, que era jugar a xapar-se. No sé si també ho fèieu vosaltres, ara em quedo Però sol perquè éreu també. tontos o com... No, bueno, com a veure... Bueno, Bueno, està. de tota manera, aquest tipus d'accions, ara a l'agost i tal, Entren bé. al gener amb una... com es deia la pilota aquella que jugàvem de petits? Eqüestre? La Micasa. Ah, La Micasa. La Micasa, sí. La Micasa... No, però quan estiguis a casa i escoltis el soroll, Sí, fliparàs, ha no? ressonat a tota la... Vale, Estàs suposant que es tornarà a mirar el programa Home, i sencer, tant. eh? A l'arribar a casa. Ara, quan arribi, em prepararé Confio plenament en una l'Aitor. xepadinha, Una xepadinha. i miraré el programa. Però el miraré a l'inrevés, saps? Perquè jo crec que hi ha un missatge de Joseph Pilates. Com John Lennon dient... No? Hi ha un missatge de Joseph Pilates. Fa tant de fred aquí que estic veient el Roger mirant-se les bufandes per posar-se. No, Sí, està a punt, eh? Sí, sí. El moment bufandes arribarà després. Arribarà, sí, La sí. clar que tens més Sí, més. no, ja està. Ah, vale, Estic- em pensava que tenies més. I dic, Déu-n'hi-do. Ah, vols més? No.